La ciberseguretat és molt important per a la ciutadania. Avui comptem amb la col·laboració de la Marta Cabrera, que és la responsable del Servei de Ciutadania de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Benvinguda, Marta. Moltes gràcies. Marta, com definiries ciberseguretat pel ciutadà de peu i per què és tan important? La ciberseguretat és tot allò que fa referència a la protecció del món digital. Estem parlant de dispositius, de xarxes, de dades, i per tant la seva importància és cabdal perquè avui en dia passem molta estona a internet i al món digital. Per tant, hem d'assegurar-nos que tot allò que fem ho fem amb seguretat, i és per això que la ciberseguretat és important per tenir una vida digital segura. Molt bé. I quins serien els nostres tresors digitals? Que nosaltres no li donem molta importància, però els ciberdelinqüents recaben perquè tenen molta i ens poden fer mal. Sí, al final les dades. Les dades són molt importants pels ciberdelinqüents perquè poden treure un rendiment econòmic. Estem parlant, per exemple, de dades identificatives, dades professionals o laborals, dades sanitàries, dades bancàries i fins i tot dades sobre els nostres hàbits o consums. Els ciberdelinqüents les recullen, ens les roben i el que fan és vendre-les a la dark web, que seria com una mena de mercat negre que hi ha a internet sobre aquests temes, no? de dades i d'informació. Amb aquestes dades que pot comprar un altre ciberdelinqüent, ells poden elaborar estafes molt ben fetes, molt sofisticades i amb capacitat per enganyar-nos. I quins són els enganys més comuns que ens trobem ara? Doncs ara mateix el que tenim és sobretot estafes bancàries, d'acord? Aquelles que ens enganyen fent-nos creure que ens estan trucant, ens estan enviant missatges des del banc, però també aquelles que ens estan robant dades bancàries que després fan servir per fer compres, no? I ens trobem que tenim càrrecs en els nostres comptes bancaris. Però estafes hi ha de tot tipus, de tota mena, i cada dia van canviant. Tenim també, per exemple, estafes en la compra-venda de segona mà, tenim estafes de persones que es fan passar pels fills, tenim estafes que fan servir les xarxes socials per propagar anuncis fraudulents, tenim estafes que es fan passar per la DGT, vull dir, tenim molts tipus d'estafes, d'acord? I per tant hem d'anar amb bastant de compte i amb bastanta cura quan estem fent servir les eines digitals. I quins són els errors que com a usuaris cometem sense adonar-nos compte? Doncs al final els usuaris som persones i tenim els nostres punts febles, no? I els delinqüents, els ciberdelinqüents, en aquest cas, se n'aprofiten i ho exploten. Sobretot el que nosaltres veiem són les presses i les urgències a l'hora de reaccionar davant d'aquests missatges que ens arriben per part dels ciberdelinqüents. Per exemple, si una persona rep un missatge que li diuen que si no fa un pagament d'una factura retrasada li tallaran la llum, aquella persona s'espanta i actua sense pensar, de pressa. També tenim aquesta casuística, no?, en el cas de les compres fraudulentes. Veiem un anunci que ens estan deixant un producte que ens agrada al 70% i anem amb presses per comprar-lo. Llavors, aquí és on detectem més errors, no? Aquestes presses, aquestes ganes de fer-ho ràpid, fan que no ens fixem en altres detalls i que sigui més fàcil que ens enganyi. Moltes vegades el que ens trobem són gent que diu és que just quan havia acabat de pagar o just quan havia acabat de posar les dades m'he donat compte que era una estafa, i és per aquestes presses, per aquesta urgència que els ciberdelinqüents ens creen molt bé amb els seus missatges. Erròniament, potser amb tota la informació que rebem de les notícies pensem no, els objectius són les grans empreses, el segrestament de dades a gran empresa, la ciberdelinqüència contra gran empresa, i això ens pot fer baixar la guàrdia. Però realment és un negoci rentable pels ciberdelinqüents, als ciutadans? Totalment. Penseu que de cada 10 denúncies que es posen avui en dia, 2 es produeixen ja dins del món digital, i d'aquestes el 90% són ciberestafes. Per tant, als ciberdelinqüents els hi surt molt rentable atacar els ciutadans. És a dir, entenem que hi ha un cert negoci que es prioritza cap a les empreses, cap a les grans organitzacions, i allà s'hi destinen molts recursos, però també hi ha un altre negoci en paral·lel cap als ciutadans, d'acord? Estem parlant de que fan servir estafes massives, que ells distribueixen de forma massiva per correus, per telèfon, per missatges de text, a través de les xarxes socials, i sempre hi ha un percentatge de gent que hi cau. Llavors, aquell percentatge de gent és el que a ells els hi surt rentable, el negoci. Per tant, hem de pensar que no perquè siguem ciutadans normals i corrents, als ciberdelinqüents no els interessaran les nostres dades, perquè les nostres dades tenen un preu.
i això ho fan servir per treure diners i vendrà una altra persona, les comprarà i ens estafaran i per tant és un circuit, és una forma de negoci que tenen ells, com qualsevol altra. Eines per protegir-nos. Doncs eines per protegir-nos, sobretot en el tema dels dispositius, el que sempre recomanem nosaltres és tenir, per exemple, un PIN, una contrasenya, d'acord? També que estiguin sempre actualitzats, d'acord? Si penseu que els ciberdelinqüents estan sempre explotant vulnerabilitats i necessitem que les aplicacions i els sistemes operatius, sobretot les aplicacions, estiguin protegits. I sobretot, en el cas dels ordinadors, cal tenir un antivirus, que moltes vegades els sistemes operatius ja els tenen per defecte, vull dir que només cal que estiguin activats i actualitzats i que estiguin en funcionament. I d'altra banda, en els dispositius mòbils, el que recomanem és no descarregar programes o aplicacions fora de les botigues oficials, d'acord? Perquè podem estar descarregant programes, aplicacions que tinguin programari maliciós i ens infecten l'ordinador. Després, tot el tema de la prevenció de les estafes, al final és anar amb compte, sobretot mirar les pàgines web on nosaltres posem les nostres dades, d'acord, que siguin les pàgines oficials. Ens assegurem mirant-ho a la barra superior del navegador sempre que siguin els noms oficials. Des de l'agència el que nosaltres recomanem, per exemple, és no fer servir els enllaços que ens proporcionen. Si rebem un correu electrònic, un SMS o veiem un anunci a la xarxa social d'una cosa que ens interessa, no cliquem a l'enllaç, busquem la pàgina web. Com ho podem fer? Doncs ho podem introduir manualment si la sabem i si no el que podem fer és anar a Google, per exemple, o a qualsevol cercador i buscar-ho. I sobretot no fer cas a les primeres cerques, perquè també són contingut patrocinat i també els ciberdelinqüents els fan servir per estafar-nos. Per tant, busquem l'enllaç correcte i accedim i llavors podem amb tota tranquil·litat saber que estem a la pàgina web oficial. Molt bé, molt interessant tot el que dius. Un altre cas que ens trobem els ciutadans. No tinc dades, o tinc dades però hi ha una wifi, així no gasto les meves dades, m'he quedat sense bateria, on m'endollo, quins perills té ficar el teu dispositiu mòbil en qualsevol lloc? Sí, estem parlant de la wifi, de les wifis obertes, no? Que nosaltres, per exemple, anem a un aeroport i diem, exacte, no volem gastar dades. No passa res, ens podem connectar a les wifis obertes. El que hem de saber quins riscos comporta. Per tant, si ens connectem a una wifi oberta, hem de saber que no podem introduir les nostres credencials, que són l'usuari i les contrasenyes, que és millor no entrar a la nostra aplicació del banc, per exemple, i sobretot no compartir en aquell moment dades personals. Al final és una mica el sentit comú, seria tu en un aeroport tampoc deixaries el teu bolso amb la cremallera oberta i el moneder a la vista, no? Doncs això és una mica el mateix. Si pots portar el bolso, tu pots connectar-te a la wifi, però tingues cura amb el que fas. Perfecte, wifi fantasma, també són perills que... Sí, per això cal anar molt de compte, no? I quan no estem fent servir una connexió wifi que nosaltres no estem segurs o que no és la nostra, no és la de casa nostra, no és la de la nostra feina, la podem fer servir, però en tot cas mai compartir dades personals allà. Perquè no sabem si a l'hora que nosaltres estem connectats hi ha un agent, un actor maliciós que ens està intentant robar o estafar. I l'USB? Quins perills comporta? La càrrega, jugo un cotxe i dic, poso Spotify. Què estem fent? Exacte, al final hem de saber d'on ve aquell USB. No cal demonitzar els USB, són una eina meravellosa que ens pot ajudar en molts casos, però si nosaltres tenim un dispositiu, i no un dispositiu, un ordinador o el que sigui, i tenim un USB que volem fer servir però no sabem d'on prové, el millor és no fer-lo servir en cap cas, d'acord? Si és un que és nostre i ja coneixem que està bé, doncs el fem servir. Però si no sabem d'on prové, no el fem servir, perquè pot tenir programari maliciós, i amb aquest programari maliciós, per exemple, el que pots fer és robar-nos les dades bancàries si nosaltres algun cop hem entrat a l'ordinador amb la nostra aplicació del banc. Altres tipus de delinqüència i de problemes que ens trobem són les dades bancàries i les compres per internet o les inversions a pàgines, no diré noms, però l'oportunitat i la codícia. Què hem de pensar en aquests casos? Totalment. En el cas de les estafes de fraus d'inversions, el que sempre diem és, abans d'invertir els nostres diners, el que hem de fer és mirar que la plataforma o l'empresa que ens està oferint aquest producte estigui registrada sempre a la Comissió Nacional de Mercat de Valors. Per tant, si volem invertir hem de tenir molt clar això, perquè hi ha moltes...
li diuen xiringuitos financers, d'acord? O sigui, és una paraula que ja denota bastant el tema. A vegades no és ben bé que ens estafin del tot, però sinó que operen de forma legal, no tenim les mateixes garanties que si nosaltres fem servir doncs, una plataforma o una entitat que està reconeguda. Per tant, sobretot en aquests casos anem amb molt de compte, ara s'està extenent molt aquests missatges que ens arriben en cadena, no? D'inverteix, no sé, 100 euros i tindràs una rendibilitat de 2.000, d'acord? Quan estem davant d'aquests missatges és com en el cas de les ofertes, no? Sempre diem, quan és més d'un 70% és una estafa. Doncs en aquest cas és el mateix. Si veiem una rendibilitat molt alta en un producte financer, hem de sospitar i hem d'estar alerta. Quines contramesures hem de prendre com a ciutadans? Doncs al final és una mica estar alerta, no? I saber una mica què és el que ens podem trobar, perquè el que ens passa és que a vegades, com no coneixem quins tipus de perills ens enfrontem, doncs no tenim estratègies i no tenim eines per afrontar-los. Per tant, una de les coses més importants per nosaltres, per l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, és que la gent sàpiga quin tipus d'estafes es poden trobar. I per això és necessari fer divulgació i explicar i que la gent sàpiga. I també sempre ens agrada dir que no només això es fa a través de les notícies o de la comunicació formal, sinó que el que volem també és que la gent parli d'això en el seu àmbit familiar, perquè al final no tots sabem de tot, no? I és una forma de compartir el coneixement i que ens reforça molt en la tasca de prevenció de la ciberestafa i dels ciberdelictes en general. Això m'agrada molt perquè és molt important la comunicació. Quan deixem aquest vídeo, aquesta entrevista que estem veient, què hem de compartir amb els nostres companys? Exacte, es tracta d'això i també hi ha un factor intergeneracional, no? És a dir, els joves poden ensenyar als grans poden ensenyar coses als joves, no? Per exemple, ara també tenim tot el tema dels riscos d'internet que es troben els adolescents i els infants. I al final el món digital no deixa de ser com el món real, ells estan descobrint el món i per tant estan descobrint també el món digital. Hem de parlar amb ells, hem de poder comunicar-nos amb ells, els hem d'explicar quins perills es poden trobar, els hem de dir que es trobaran potser persones que es faran passar per qui no són, es trobaran persones potser que els demanaran contingut de caràcter íntim o sexual, es trobaran riscos i perills i ells els han de conèixer per saber que poden trobar-s'hi, d'acord? Els hem de preparar per situacions que no seran agradables i sobretot també conscienciar-los una mica sobre les seves dades, no? I la seva privacitat, perquè són edats a vegades que no es té molta consciència, no? De la importància de la teva privacitat, de l'exposició de les teves dades, no? D'enviar fotografies, de tot això. I per tant el que també recomanem és que les famílies puguin parlar amb naturalitat de tots aquests temes per preparar els seus fills i filles per sobreviure i per viure amb seguretat també en aquest món digital. O sigui, a qui has conegut, a qui no has conegut, tot això és molt important. Hem tingut un problema, ens han robat una contrasenya, ens han atacat, estem sols? Podem contactar amb algú que ens ajudi? Sí, a veure, des de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, per exemple, tenim un formulari on qualsevol ciutadà que hagi patit algun tipus d'incidència de ciberseguretat doncs ens pot contactar i els podrem orientar. També poden trucar, per exemple, al 012, no? per informar-se, per saber més, per tenir més informació i sobretot si ens han estafat, no? Si ens han fet un frau, podem anar a la policia a denunciar-ho. De fet, és una de les mesures que estem incidint més perquè ens trobem que moltes vegades les persones, doncs no ho sé si per mandra o potser perquè es pensen que no servirà, doncs els estafen i no van a denunciar-ho a la policia, no? Igual que, no ho sé, si a tu et roben el moneder, no se't passaria pel cap no anar i posar una denúncia als Mossos, doncs aquí ens trobem en la mateixa situació. És a dir, és important aquesta denúncia no només per un mateix, sinó per la resta de la societat, no? Per fer una mica de prevenció i que el que m'ha passat a mi doncs, potser no li passi al del costat. Clar, potser no serveix per recuperar perquè sigui complicat, però com a mínim prevenció social. Exacte, a vegades és complicat. També hem de tenir en compte que no tots els ciberdelictes o no tots els ciberdelinqüents estan fora de l'estat espanyol. A vegades pensem que sí, no? I hi ha molts que de fet ja estan i fan servir això precisament com a perquè no els enganxin, no? Però també hi ha molts ciberdelinqüents que estan aquí a l'estat espanyol i que si no es produeixen aquestes denúncies no es pot investigar i no es poden detenir aquestes persones. Darrerament està sortint a les notícies bastantes detencions relacionades amb això i per tant, si fem una denúncia i detenen aquests ciutadans, doncs potser sí que s'habiliten uns canals per recuperar part del patrimoni perdut. Doncs moltes gràcies, Marta, per la teva col·laboració i per l'esforç de l'agència per comunicar a la ciutadania. A vosaltres, moltes gràcies.